quan va morir en Pere? Pere era un tipus d'uns 30 anys que s'havia passat tota la vida creient que li tocaria la loteria o que algun dia la sort li somriuria per tota la vida. Ell es passava tota la tarda assegut al bar on treballava en Quico i es passava hores i hores veient com en Quico feia ous ferrats. Sí, era un bar on es feien més de 500 modalitats d'ous ferrats. Poseu-li imaginació. Bé, una de les modalitats que per alguna estranya raó no es podia trobar a la seva carta d'ous era la dels ous ferrats amb el rovell sense trencar. En Quico no els podia o no els volia fer amb el rovell intacte, fet que gairebé tothom aprecia en un ou ferrat, no? El rovell sucós per mullar-hi el pa i amb tot el que s'ha escampat pel plat escurar-ho amb la barreja de l'oli que li resta del menjar. Bé, doncs allà estaven els dos, en Pere i en Quico, discutint per veure qui guanyaria les eleccions. Ja tenim el 98% de l'escrutini de les eleccions amb una participació del 20%, la més baixa de tota la història. Espero que no guanyin una altra vegada aquests fills de puta. Amb que fills de puta? D'acabar amb aquest percentatge, el partit de dretes guanyaria amb un 68% dels vots i el conjunt de partits opositors acabarien amb un 49%. Cert, és sens dubte, oi, la participació més baixa de la història, no? Oi, però crec que hi ha una petita errada en el percentatge, oi? Perquè 69 i 49 no sumen pas al 100. Què insinues? Que el govern està fent trampes en el recompte dels vots? Home, no, només dic que és la primera vegada que oficialment el govern sortint fa directament el recompte dels vots, oi? I els percentatges no quadren. Que no quadren. 68 i 49 fan 123%. Això vol dir que del 123% de la gent, el 68... Ja tenim el 99% del recompte amb un 73% a favor del partit de dretes i un 48% per l'esquerra. Vaja, que un 73% dels votants volen que guanyi la dreta, que és el que ha de ser, perquè així ha de ser. I punt. No, ja, però jo només dic que els percentatges són els que són i no quadren. Ah, sí, esclar. Segur que així es fa a Venezuela. I tu vols que es faci de la mateixa manera. Tots els d'esquerra sou iguals. Sempre tocant la pera. No sabeu perdre. Si un 73% ha votat al partit de dretes i un 48% al partit d'esquerra... Em diuen que ara va per un 75% per la dreta i 7% per la resta de partits. Veus? Què? Ara què has de dir? Tampoc quadra? Doncs no! M'agradaria que deixeu les opinions personals de banda i que sigueu més objectius. Què us ha semblat els pentinats dels candidats? No voldràs que guanyin els d'esquerra? Doncs esclar, què et penses, que vull que em retallin més drets socials i m'apugin els impostos? I tu què creus que farien els teus? Això sense mà dura seria una casa de putes, home. Sí, la casa de putes la tenim ara. I mentre ells se les tiren amb els diners públics, nosaltres no en tenim ni per una nina inflable. I tu què conyo sabràs? Sí, què cony sabràs tu? A mi em dessagnen amb els impostos. Doncs jo... Tu què? Et passes tot el dia aquí, no fots ni brot? Que jo també pago impostos, Sí, quins? L'IVA de l'únic cafè amb llet que et fots al meu bar cada dia? No tens collons de trobar feina i encara votes aquesta gent que està abaratint l'acomiadament i batent rècords amb l'atur. Tu què saps, si treballo o no treballo? Home, sí, et passes aquí des de les 7 del matí que aixeco la persiana fins a les 12 de la nit que la baixo. A mi no em quadra. No dorms o què? Mira, aquest no és el teu problema, A tu què t'importa si treballo o no treballo? I una mica de respecte pels clients, Així que no estem aquí per anar-los perdent, Escolta, perdona que em fiqui en nom de mare, però tu treballes? No. De la pensió de l'àvia. Plat número 1, ous ferrats. Plat número 2, ous ferrats amb pernil. 120. Ous amb formatge banyats en vinagre i fregits amb oli de coco. 310. Ous ferrats 30 segons amb carn virada de porc i sang quallada.
Perdoni, Sí? no tindria pas uns ous ferrats amb xoriço barrejats amb sopa de pipes? Sí, sí. És el plat 311. Ah, sí, 311. Ous ferrats amb xoriço barrejats amb sopa de pipes al seu punt. Doncs prepari'm si és tan amable. Ara mateix. Marxando amb 311. El partit de dretes torna a guanyar les eleccions amb un 79% de vots a favor i tan sols un 3% dels vots són dels partits de l'oposició. Què? Ara què has de dir? Ah, tampoc quadra? Doncs no, no! Vinga, home! Toma ja! Toma! Clar que sí, com ha de ser! Qui vulgui llibertat, que se'n vagi a un altre planeta, home! Sigui, just al seu punt. Perdoni, el rovell dels ous està trencat i no podré sucar-hi el pa. Ja ho sé, Porto gairebé 10 anys en aquest negoci i mai he servit un ou amb el rovell sense trencar. Disculpi, però a la meva família, quan es fregeix un ou i es trenca el rovell, es tira i se'n fregeix un altre. Perdoni'm vostè, però aquest bar és famós per no emplatar mai un rovell sencer. Tothom el coneix com el rovell trencat. I què té d'especial menjar-se un ou ferrat que no pugui sucar-hi el pa? Doncs que per norma general i a tot arreu es menja el rovell intacte. I aquest és l'únic lloc on es fa tot el contrari. Ja sap, a la gent li agraden les coses extravagants i fora del comú. Ho entenc, però no ho comprenc. Vol dir-me que la gent ve aquí a menjar-se ous ferrats amb el rovell sense trencar? Sí, senyor, per sentir-se diferent. Bé, està bé, però a mi personalment m'agrada sucar el pa al rovell dels ous i ja m'havia fet a la idea. Així que, si us plau, si és tan amable, podria fer-me uns ous ferrats com Déu mana? Miri, hi ha un problema. L'escolto. Porto tants anys fent ous trencats que em sento incapaç de fer un sol ou sencer. Amb confiança. Tinc més gana que diners a paradisos fiscals que ja és dir. I he vist que la sopa de pipa realment li surt al seu punt sense anomenar la bona pinta que té el xoriço. Així que, com que els diners no són un problema per mi, li pagaré tots els ous que trenqui, però almenys faci'm el favor d'intentar-ho. Com vostè vulgui. Vostè és nova per aquí, no? No sóc d'aquí, deixem-ho així. Porto molts anys entrant en aquest bar i mai he vist uns ous als quals es pugui sucar el pa. Bé, avui potser sigui el primer dia. Apostaria a que no. L'escolto. S'accepten apostes. Ja ho he fet abans per coses més absurdes. Doncs jo apostaria tot el que vostè pugui apostar. 200 milions d'euros li semblarien bé? Hasta 300 milions d'euros em semblarien bé. Vostè no té la pinta de tenir aquests diners, senyor. Johnny m'acuerdo. Senyor Johnny m'acuerdo. M'haurà de deixar garanties. I què serviria com a garantia? Els teus collons. Ja que els tens tan grossos com per apostar alguna cosa que asseguraria que no tens, em sentiria satisfeta tallant-te'ls. A Pere li va semblar absurd tot el que deia aquella desconeguda, però a dins seu hi havia alguna cosa, no, que li deia: ploma, aquesta tia. Aquest és el moment que sempre has estat esperant. Tu has viscut per arribar justament a aquest moment. S'han acabat les penes. Ja no hauràs de venir a un bar de mala mort i podràs estar on et toca, envoltant-te de la gent que pensa com tu i que maneja el cotarro, Està a dalt de tot de la cúspide. Qui sap si potser em fan conseller d'alguna multinacional, o millor encara, assessor del partit polític de la dreta més dreta que hi hagi en tot el país. Tindré un seient a la tribuna del Santiago Bernabéu. Ja veuran ja tots aquests perroflautes. Tracte fet? En cas que jo guanyi l'aposta i no em paguis els 300 milions d'euros, et tallaré els collons avui mateix. És just. Vinga, Quico, concentra't i recorda el que et deia la teva mare. Primer, procura't una paella... que no s'enganxi i sigues molt generós amb l'oli. Ara, trenca la clova amb un cop sec, procurant no aixafar l'oli, perquè si no el rovell es trencarà a l'entrar en contacte amb la cantonada de la superfície. El padrís. El padrís és ideal perquè té la vorera rodona. Després, a l'obrir l'ou, no li fiquis el dit gruixut a dins, si no aixafaràs el rovell. I tampoc escanyis la clova, tan sols limita't a separar els extrems amb una mica de força, la justa.
Quan més a prop el tiris de l'oli roent, menys es colpejarà el rovell. I per acabar, procura no donar-li cops a l'ou amb l'escumadora quan li tiris l'oli per sobre. El rovell és molt fràgil. Aquí té. Gràcies. Quants ous ha malgastat? Cap. Són els primers que he fet servir. Doncs sembla que mai n'hagi trencat un. Gràcies, senyora. Si necessita alguna cosa més, seré a la barra. Bé, Pere Ramírez. Pere, Johnny Ramírez, m'acuerdo. Et dono mitja hora perquè m'entreguis els diners. Miri, és que la veritat els bancs ara no estan oberts fins demà, sap? Hem fet un tracte, no? Sí, però jo... Però res, hem dit avui mateix, no? Sí, però és que vostè tampoc em donaria els diners en cas de perdre, no? Soc la senyora Mató. Però, Mató... Mató... Et mostro el meu DNI? Sí, va, sí, sisplau, sí. Gonzalo, porta'm el meu DNI i el meu bisturí. Una persona que du a la seva disposició un bisturí no és una persona amb la que es pugui bromejar ni apostar, oi? Tingui, senyora Mató. Ensenya-li. Guaita-lo, el Pere. S'està posant de color blanc, groc, taronja, morat. Pobre Badal. Ja s'ha oblidat que el partit polític al que ha votat acaba de guanyar les eleccions. Ja no salta d'alegria, no. Ja em diràs tu què farà ara sense feina, sense sanitat pública i sense collons. Ara només li faltaria que li traguessin la pensió de l'àvia, que tal i com va la cosa no m'estranyaria gens. Si em necessita, seré fora amb els altres. Com sempre. Com és el teu deure. Esclar. Et dono de termini fins que m'acabi el plat per aconseguir els diners. Me'n vaig a casa a buscar-los. Tens 300 milions d'euros a casa teva? No. Aleshores, Els hi donaré. hem apostat 300 milions d'euros per aquesta mateixa tarda. Aquesta és l'aposta. Sí, però vostè sabia que no els hi podria donar abans d'apostar, eh? Per això he apostat. Jo només podia perdre el que em gasto amb el meu avió privat en una tarda de passeig. No és just, eh? No, això no. Això no és just! Agafeu-lo. Copa, si us plau. Perdoni, senyora Mató, aquí no es pot fumar. Molt bé. Si cal, ja pagaré jo la multa. Collons, si no m'ha pagat. Però qualsevol li demana els diners, aquesta. La mare que la va parir. 300 milions es gasta la cabrona per fer un passeig amb avió. I jo aquí menjant-me les bronques i la merda dels clients. Quin fàstic. Que desproporcionat que està el refotut món. Queda't a la porta i assegura't que no entri ningú. He dit ningú. Com vostè mani. Gonzalo, baixa-li els pantalons. Collons, quin tio més porc! Hòstia, no insultis els pobres animals. Això no té nom. Hauria de passar per uns quants aparells desinfectants abans de banyar-se al meu jacuzzi. Però vaja, no crec que això passi mai. Bé, acabem. Una aposta és una aposta i això és més sagrat que el meu pare, la meva mare i la verge junts. Porti'm un got. Afanyis, no tenim tot el dia. De seguida. Em porteu-vos a la fora i truqueu una ambulància. Ja coneixeu el procediment. Sí, senyora Mató. Doncs bé, ja ha acabat tot. Ja està tot sota control. Ja, i què vol que em faci dels ous? Té una nova recepta. Quants n'hi ha actualment?
514. Doncs aquesta serà la 515. L'haurà de mantenir en secret. Molt bé, com vostè mani. Aquest maletí li he portat per les molèsties. No és cap molèstia, senyora Mató. Doncs perquè em dóna la gana. A més, m'ha agradat moltíssim el pla 311. Gràcies. Que res, ha estat un plaer. Estarem en contacte, senyor... Quico Fornells, per servir-la. Doncs el que hem dit. Guardi i conservi bé aquest got perquè algun dia enviaré algú a provar el plat 515. Així ho faré. Per cert, hem avisat el servei d'urgències dient que un boig intentava arrencar-se els collons al seu bar. Inventi la resta. No pateixi, pot marxar tranquil·la. Ens tornarem a veure. Hòstia puta! Però quants bitllets de 500 hi ha aquí? En ma vida n'havia vist un, si em pensava que no existien. Em venc al bar i me'n vaig a viure al Brasil. Ostres, no puc. Si la senyora Mató m'envia algú per provar el plat 515 i troben el bar tancat, segur que m'esquila, segur que posa preu al meu cap. I si aquest li ha tallat els collons, no vull ni saber què em faria a mi. I així és com em vaig trobar amb una quantitat important de diners i fotut en un bon embolic. En un tres i no res tenia una ambulància aparcada a la porta i un parell de sanitaris fent-me preguntes. Perdoni, que ha vist uns collons per aquí. Com diu? Que si ha vist uns collons per aquí. Miri, és que hem recollit aquí fora un home que li falten els... Bé, que... no sé si m'explico, que... Que li falten els collons. Vostè ha vist uns collons per aquí? No sé, potser els ha escombrat. No ho sé, ara mateix no ho recordo. Li fa res que busquem. És que segur que fora no hi són i el temps és crucial per poder fer l'empaltament. No fa res, busquin si vol. Gràcies. Volien trobar els collons mutilats per fer-li la reconstrucció al Pere. Però jo, fent molt boig, els hi vaig dir que no en sabia res, que tot havia anat massa ràpid, així que van rebuscar per tot el bar. Que no m'ha passat mai que no trobi les parts d'un accidentat. Recordes aquell que es va tirar al tren? Sisplau, no m'ho recordis. Vaig estar 3 hores buscant una orella. Sí, va tenir molta sort. Es tira el tren i només perd una orella. Ens passem 3 hores buscant-la. I quan la trobo i li fem l'empeltament, resulta que el tio era sort. Sí. Es veu que no es va tirar, sinó que no va escoltar que venia el tren. Mira, jo començo a pensar que no els trobarem. A més, és que no sabem què busquem exactament. Eren molt gruixuts? Eren rodons? Sí, no sé, jo tampoc he vist uns collons sense l'escrot. No sé, la veritat, tampoc sé el que busco. Tu com els tens? No sé, normal. No sé, la meva mare diu que els tinc molt grossos. Però només quan s'empipa. Escolta, se m'acut una cosa. Em deixes que te'ls toqui? I així tindré una idea del seu volum per poder buscar millor. No, ni de conya. Va, doncs faré com quan busco les claus, que les crido i al final sempre les trobo. Collons, collonets, collons, pilotetes, pilotes... Escolta, mira, que aquest senyor pensarà que... Vols fer el favor de col·laborar, que no tenim tot el dia. A més, tens una idea millor. Se t'acut alguna cosa? No, jo només penso Doncs no em toquis el que no sona i busca. Va, collons, collonets, pilotetes. Collonets, ous, ouets... Ouets, Pilotetes, pilotes. Va, pilotetes. Va, jo passo, home. tio. No podem estar així, en un bar buscant uns collons, home. Fins que es van donar per vençuts i van marxar, demanant-me, sisplau, que els truqués si trobava alguna cosa estranya. Quan ja m'havia tranquil·litzat una mica, es presenten aquí 3 patrulles de la policia. Sort que ja havia netejat el lloc dels fets i m'havia inventat una història curta i simple per no contradir-me. I diu vostè que es va arrencar les pilotes aquí mateix? Sí, aquí mateix. Això és molt estrany, però que molt estrany.
I diu vostè que aquell pobre home s'estava prenent un cafè mentre estan retransmitint en directe l'escrutini de vots i que abans de conèixer el resultat final va jurar que si arribava a governar la dreta es tallava els collons aquí mateix i que així ho va fer. Que tan bon punt van donar el resultat es va treure un cúter de la butxaca i sense pensar-ho dues vegades va començar a tallar. Sí, així mateix. Que tan bon punt van donar el resultat es va treure un cúter de la butxaca i sense pensar-ho dues vegades va començar a tallar i va sortir corrents fins que el va perdre de vista? Sí. Això ja no és estrany, és impossible. Per què ho diu, això? Vostè ha provat d'arrencar-se les pilotes i sortir corrents? No, esclar, no. L'he enxampat. Ha dit, és clar. Això vol dir que dona per suposat que vostè no faria mai això. Aleshores, per què ho hauria de fer una persona estranya, aliena? No ho troba estrany? I què opina de que no s'hagin pogut trobar les pilotes? No ho troba sospitós? I el tall tan precís sense hemorràgia no ho troba insòlit? I que sortís corrents, per l'amor de Déu. Si a un home li donen un copet als collons i sembla que estigui parint. Exacte. No li han donat mai un cop als collons? No contesti, és una pregunta retòrica. M'està amagant quelcom. Potser es va trobar les pilotes i component-les amb vés a saber què, les va escombrar i les va tirar a la brossa. Que jo recordi, no. O potser les va trepitjar sense voler i quedant de forma irreconeixibles les va llançar com si fossin brossa. No, que jo recordi, no. Que jo recordi, no? Estarem en contacte. De fet, va ser tot massa fàcil. La policia va deixar de fer preguntes i en Pere va desaparèixer. Tot i que vivia pels voltants, no el vaig tornar a veure. I aquí estava jo, amb un munt de calés i tancat en una gàbia. En un primer moment vaig pensar en guardar-me els diners fins que la senyora Mató enviés a qui s'havia de menjar el famós plat. Per així, una vegada saldada la meva promesa, engegar-lo del bar i emprendre un viatge per tot el món. Però a mesura que anava passant el temps i ningú em demanava els 515, agafava diners per pal·liar la meva infelicitat. Cada vegada estava més desmotivat amb el bar. Amb el pretext de voler fer fora la clientela, vaig apujar desorbitadament els preus. I sense saber el per què, el meu bar era cada vegada més famós i s'omplia de clients d'alt standing. Cada vegada venia més gent poderosa a menjar. Fins i tot, i amb la mateixa carta, em van donar una estrella Michelin. Quin despropòsit. I així va anar passant el temps, fins que un dia em vaig oblidar de tota aquella història que m'havia portat a la infelicitat. És ben veritat que les coses venen quan menys te les esperes i quan menys les necessites. Perdoni, Digui. que em deixarien els serveis? No, això no són uns vàters públics. Si vol anar-hi, haurà de consumir. Sisplau, deixi'm anar. És una urgència i no hi ha res més a prop. Vull dir, cregui'm que si no tingués altra opció no li demanaria per res del món. Ja li he dit que no podrà fer servir els lavabos si no consumeix. Doncs, posi'm un cafè sol. Bon dia. Bon dia, senyora Mató. Veig que se'n recorda de mi. Sí, tant. Com per oblidar-la. També se'n recorda del tracte que vam fer fa 6 anys enrere? Tracte? Quin tracte? Vostè i jo vam fer un tracte. Em sap greu, senyora Mató, però no recordo haver acordat res amb vostè. Per mi només hi ha 2 tipus de persones. Les que compleixen la seva paraula i les que es podreixen al cementiri. No, senyora Mató, era una broma, només una broma, me'n recordo perfectament. Jo també estava bromejant. Ja en tinc prou de trets per avui. És més, no sé si em queden bales. Ho hauré de fer mirar. He vingut a fer-li un encàrrec. D'aquí una estona tornarem a estar en període d'eleccions. Com diu? Període d'eleccions, senyora Mató. Em sembla que es confon. Tot just fa 2 anys que governa el tal Gonzalo. Tal Gonzalo. Veig que no se'n recorda. No. Mira que el va tenir prou quan li vaig tallar els collons a aquell pobre desgraciat.
Ja deia jo que la seva cara em sonava. Era el meu ajudant, diguem-ho així. Caram, i com és possible que ara sigui? Ja coneix la meva debilitat per les apostes. Gairebé podríem dir que sóc una ludòpata. Així que vaig apostar amb un magnat rus que podria fer arribar un inútil a la presidència. Un mínim d'inversió per guanyar una gran suma de diners. Em consta que els diners no són un problema per vostè. Correcte, però arriba un moment que els diners no signifiquen res, fins i tot són avorrits. Doncs això, el que li deia, aquest tal Gonzalo ha tastat el poder i se m'ha pujat a la barba. Així que ja ha arribat el moment de fer-li baixar els fums. I si no m'equivoco, vostè em porta alguna de cap. Se'n suma per on van els trets, Doncs aquí és on entra vostè. Aprofitant una altra de les meves apostes, enfonsaré aquesta mosca collonera. I què necessita de mi? És ben simple. Necessito que em cunyi el plat número 515 per aquesta mateixa nit. Em pensava que no m'ho demanaria mai. He estat esperant aquest dia amb candeletes. Doncs ja ha arribat. Tanqui el bar. No vull sorpreses. D'aquí una estona serem aquí. Ho tindré tot preparat. Tot, excepte el plat 515. Com vostè mani. Ostres, ja m'havia oblidat de vostè. On va? Aquí té el seu cafè. Ah, sí. Perdoni. Quan li dec? 10 euros. 10 euros per un cafè. €10 per aquesta merda de cafè? Si no té res d'especial? A que si li regalés aquest mateix cafè no pensaria que és una merda. Suposo que no. Doncs per la gent que està podrida de diners i que ve en aquest bar, pagar 10 euros és com si li regalessin. En canvi, si el seu preu fos el normal, €1, pensarien que és sospitosament barat i aquest mateix cafè el trobarien fastigós. Als meus clients els hi dones una factura desproporcionada o tenen la impressió d'haver menjat en un tugurí. Sí, potser té raó amb tot això que diu. Me n'he d'anar. Ei, esperi un moment. Em sap greu, però no tinc més bitllets per donar-li. No. És que la seva cara em sona. M'és molt familiar, diria que l'he vist abans. Sí, és que he vist per la zona, i potser m'ha vist passar per aquí. Sí, deu ser això. Miri, ara em sap greu haver-li cobrat 10 euros. Vivint aquí no deu ser de les persones que acostumen a pagar un cafè a preu de menú. Sí, més aviat és així, sí. Amb confiança. Realment no em podia aguantar. Vull dir, tinc un problema arrel d'un accident. M'han hagut d'operar diverses vegades als genitals i no em quedat gaire bé. Volia fer un canvi de sexe, no? Deixem-ho aquí. Això us passa per anar en contra natura. Un home és un home i una dona és una dona, collons. No el feia tan tancat de mires? Doncs què vols que et digui? La gent canvia. Redéu si canvia, no sap quanta raó té. Miri, per alguna estranya raó m'ha caigut bé. Si algun dia torna a tenir aquest problema, pot fer servir el meu lavabo sense haver de consumir res. Oh, li agraeixo molt. Que tingui un bon dia. Que tingui un bon dia, vostè també. Això espero. Amb una mica de sort avui tanco el bar. Qui m'anava a mi? Quico, fes el que et diuen i no la caguis ara. Perdona, podria anar al lavabo? Bé, sí, però falla d'avui no obro públic. Bé, està tot a punt? Sí, gairebé. Només són aquests convidats? Aquí hi ha una part dels convidats. He preparat el restaurant per unes 10 persones. Com que no em va dir quan serien... Amb 2 taules en tindrem suficient. Una per als meus camarades i l'altra per 2 comensals. Ells no superaran coses del jet lag. Així només he de preparar 2 menús? Sí, pel president del govern i per mi. I ara, si us plau, si és tan amable de treure el producte especial del plat 515, el necessitaria un moment. Queridos camaradas. Sí, querida. Ma perché nos hai portato a queste antro schifoso? ¿Qué es esto tan importante que no puede esperar? Señor Ludwig, señor Liamoto, señora Ronstein.
Tal y como acordamos la semana pasada en Las Vegas, hoy vamos a poner fin a una de nuestras absurdas apuestas. ¿Cuál de ellas, querida señora Mató? Con usted, señora Ronstein, aposté que no sería capaz de hacer comer al presidente de mi país unos testículos humanos. Con usted, señor Liamoto, aposté que no sería capaz de provocar la dimisión en los próximos días de este mismo. Y con usted, señor Ludwig, aposté que no podría hacer ambas cosas el mismo día. ¡Correcto! ¡Correcto! Cierto. Correcto. Pues me complace comunicaros que en breve saldaremos cuentas. Pero antes las pruebas. Kiku. Aquí, señores, está la prueba de que los testículos son verdaderamente humanos. A quien le quede dudas lo puede comprobar. No, benissimo, benissimo. Ma de todas maneras abbiamo fiducia, come si dice? Confianza en la sua parola. Un attimo. Es lo único que tiene importancia en esta vida, la palabra. Cierto. Llega un momento en el que el dinero no significa nada. La palabra, el honor, eso es lo que nos distingue de la chusma. ¿Verdad, caballero? Verdad. Correcto, sí. Y ahora disfruten del espectáculo. El pez gordo está a punto de morder el anzuelo. Esperemos que no. Suerte. Suerte. Bones. Disculpa el retard, però els meus guardaespatlles havien d'assegurar la zona. No t'amoïnis, t'entenc. Em sona molt aquest bar, Crec que he estat aquí, però no el recordava pas així, el recordava més vulgar. Quant de temps? De com et trobes? Qui diria que només fa 6 anys treballaves per mi? Bé, sí, qui ho diria, oi? A mi em sembla que ja ha passat una eternitat. Que ràpid s'obliden les coses quan no ens interessen. Fixa't que he arribat a pensar que la policia em tenia en el seu punt de mira. No sé, hi corren rumors que vols fer-te amb el monopoli d'algun dels negocis dels quals jo en tinc el control. Tinc la sensació que estàs fent servir el teu càrrec per fer desaparèixer les persones que no t'interessen. Que potser has oblidat d'on vens i del per què ets ara mateix? No, senyora Mató. Aleshores, n'estàs segur? No és això el que m'han informat. Has oblidat qui sóc i el que sóc capaç de fer? On vas? Ja marxes. N'estàs ben segur d'anar-te'n deixant-me amb la paraula a la boca? Mira, sóc el president del govern i ara tot ha canviat. I no sóc la teva titella. I puc fer i desfer el que vulgui sense haver de donar-te explicacions. Segur? Tranquil, tranquil. Només vaig a fer una trucada. Ja saps que no faig servir la violència gratuïtament, oi? O sí? Només vull trucar al meu amic José. Sí, en José. Ja saps de qui estic parlant, oi? El teu excompany que treballava juntament amb tu. Vull saber si té mat tot el material que li he encarregat sobre tu. Sí, em refereixo a tots els vídeos i a totes les fotos que et va fer sense que tu te n'adonessis, amb temes relacionats amb la prostitució, les drogues, els assassinats, etc. Bé, ja saps de què parlo. Bé, ja en tinc prou! Què vols? Tot el seu temps. Ara només vull que sopem una mica tranquil·lament i que xerrem una estona. Està bé. Oi, però que maleducada que sóc. No t'he presentat als meus companys. Saluda als meus col·legues. Encantado. Señores, os presento al señor Gonzalo, el presidente de este país y ex guardaespaldas mío. Mucho gusto. Un placer. Igualmente. Tenía entendido por la prensa que usted es licenciado en política. Sí, así es. El título lo compré hace un año. Excelente. ¿Para qué estudiar si con dinero se puede comprar todo? Ese es mi lema. Ese es mi lema. ¿Y a qué se debe esta reunión? Negocios? Negocios, querido? Però antes la cena. Ja saps que es pensa millor amb l'estómac ple. Què el serveixo? Es rumoreja que té un plat secret conegut només per uns quants. Em sembla que li diuen el plat número 515. Doncs amb confiança li he de dir que el rumor és cert. Però ara mateix només disposo dels ingredients per fer-ne una ració. Una llàstima. En aquest cas em sacrificaré i li ofereixo la meva ració al senyor Gonzalo com a mostra de la meva amistat. Gràcies, molt amable, però jo puc menjar qualsevol altra cosa. No m'estaràs rebutjant l'oferiment? No, i ara... Doncs no se'n parli més. Un 515 pel meu amic i per mi... un 311 amb el rovell intacte. Tan aviat com sigui possible.
És cert que es preveu un augment en la pujada de l'IPC? No en tinc ni idea. Ja saps que jo de política i economia no hi entenc. Ho porten tot uns assessors que decideixen què s'ha de fer i què no. Sí, m'havia oblidat que el paper de president és el de fer de cap de turc, però compensa. On vols anar a parar? Enlloc. Només volia establir una conversa cordial mentre esperaven que fes el sopar. Doncs aleshores per què no parlem de futbol? Futbol? Doncs sí, com no. Ja s'ha decidit qui guanyarà la Lliga aquest any? No, encara no. Els equips tot just estan fent les seves ofertes, però com que qui faci la licitació més alta serà qui s'endurà el trofeu, és de ben segur que serà cosa de tres. Però puc avançar amb confiança que el govern ajudarà a licitar a un d'ells. Si arribo a saber abans que tot això funcionava així, m'hauria estalviat un munt de diners amb apostes esportives. Vaja. Interessant. Aquí tenim. Un 515 pel senyor i un 311 per la senyora. Espero que tot sigui al seu gust. Té molt bona pinta, Què és? Li he servit el plat número 515. Ous al quadrat. Ous al quadrat? Però de què està fet? Doncs està composat per turmes amb salsa d'all, ous de gallina, ous de guatlla, ceba caramelitzada i espàrrecs verds. Interessant. Boníssim! Tu no menges? No tinc gana. Una llàstima que només quedés un plat. T'hauria agradat molt. Penso recomanar aquest lloc, Com t'he dit abans, m'ha arribat el rumor de que volies llançar-me els gossos. I amb això em refereixo a la policia. Per apartar-me de la circulació vull deixar-te ben clar. És una amenaça? No. No és una amenaça. És una sentència de mort. En el cas que arribi a les meves orelles quelcom contra mi, t'asseguro que a part d'enfonsar-te, esborraré de la terra qualsevol rastre genètic relacionat amb tu que hi hagi o hi hagi pogut haver. A part d'obligar-te a menjar la teva pròpia família. Estàs bromejant, oi? No serà la pas primera vegada que menges carn humana. Sí, amic meu, les turmes eren humanes i va ser tu qui em va ajudar a extirpar-les en aquest mateix bar. T'acabes de menjar els testicles d'aquell pobre desgraciat que va intentar prendre'm el número. Així que espero que prenguis la lliçó i que no torni a passar pel cap mossegar la mà que et va donar de menjar o... Qui ha fet aquest crit? Ostres, la noia, me n'havia oblidat. He de marxar. El teu missatge m'ha quedat molt clar. I pel que a mi respecta, no tindràs problemes. Tan sols una cosa més. Avui mateix reuniràs el teu ganivet i els anunciaràs la teva dimissió com a president del govern. Et dono la meva paraula. Però a canvi et demano que res de tot això surti a la llum. Així serà. De moment. Qui més hi ha al lavabo? Una noia del barri. És una llarga història. Fes-la sortir. Queridos colegas, como siempre he vuelto a ganar. Me sabe mal saquearos un poco, pero son las reglas del juego. Unas veces se gana y si sois yo, nunca se pierde. Chao. No tan rápido, querida. Aún no se ha anunciado oficialmente la dimisión del presidente. Ah, sí. Ancora está por ver si ganas 2 de las 3 apostas. Cierto, eso lo veremos en breve. Es cuestión de minutos. Aquí tenim, aquí. Lili, sóc una veïna del barri. En Quico em deixa el seu lavabo perquè tinc uns problemes d'incontinència. Molt bé, d'acord. I qui has escoltat? Escoltat? Jo? Res, que havia d'escoltar alguna cosa. No hi ha. A més, els serveis estan molt lluny, saps? Vull dir, de fet, se m'ha acabat el paper i he cridat diverses vegades en Quico per veure si me'n podia portar, i al veure que no m'escoltava, doncs he actuat per veure si venia algú, no? Després he agafat el mòbil i m'he entretingut jugant un joc de verduretes superaddictiu. Ja n'hi ha prou. No t'han explicat que no t'hauries de justificar mai? Odio quan la gent es justifica tant. Sembla que tinguin alguna cosa a amagar, semblen ximples, oh, quina ràbia. I què ha passat al lavabo? Res que sigui de la seva incumbència. No m'ha dit que no m'he de justificar? De l'última persona que es va atrevir a burlar-se de mi no n'ha quedat ni per fer la prova del carboni 14. Així que pensa molt bé el que em diràs abans d'obrir la boca. No saps amb qui te l'estàs jugant.
Doncs res, que estava asseguda a la tassa del vàter quan un senyor que semblava el president del govern m'ha vomitat a sobre. T'he deixat expressament, hagués sortit més rodó. Si arribo a saber tot això, segur que hagués guanyat molt més diners amb una altra d'aquestes ridícules apostes. Jo no li trobo cap gràcia en tot això, Evidentment, però creu-me que si sabessis el que ha passat, segur que ho trobaries graciós, enrevessat. Però graciós. Continuo pensant que el fet que algú giti a sobre d'un altre no té res de divertit. Quan es vomites perquè alguna cosa s'ha posat malament, no? O perquè t'has ennuegat, o perquè el menjar estava en mal estat. En quina d'aquestes 3 situacions es trobava aquest paio? No ho diries mai. Apostaria que sí. Què has dit? He dit que apostaria que puc encertar el motiu pel qual aquest individu ha vomitat. Crec que saber el per què ha vomitat el senyor Gonzalo és bastant probable d'encertar. S'ha trobat malament sobtadament, li ha fet fàstic el que ha menjat, no hi ha masses opcions i per tant les probabilitats de guanyar són altes. Per què no ho fem més complicat? Per què no apostes que ets capaç d'endevinar quin ingredient li ha causat el vòmit? Sí, però això és gairebé impossible d'encertar. Sí. Quants ingredients hi pot haver en aquesta cuina? Molts, creu-me. És una bogeria fer una aposta així. Penso que... Potser, en el teu cas, he fet servir l'expressió apostar massa de lleugera. Com aquell que diu, imagino que sé, o diria que sé, o juraria que sé que ha menjat... Sí, més aviat seria això, Juraria que conec l'ingredient que ha fet vomitar aquest tal Gonzalo. Ja hi tornem a ser. Ben pensat. Per una banda, podria ser que fossis un boca grossa inconscient que aposta per alguna cosa que no pot guanyar mai. D'altra banda, però, podria ser que ens haguessis enganyat i que realment sí que haguessis escoltat tot el que ha passat aquí. Deixa'm-ho comprovar. Sisplau, parleu amb naturalitat. Ara mateix. Què estàs fent? T'aconsello que marxis immediatament. No és gent amb la que es pugui jugar i sortir-ne ben parat. Ja, però que potser que ja sigui massa tard. Si es tracta del tipus de persona que em penso, no crec que em deixés sortir així sense conseqüències. Fes-me cas, marxa ara que pots. En Quico té raó. Hauria d'haver marxat, mentrestant podia. I vostè també té raó. No sóc precisament el tipus de persona que deixi cap sense lligar. Així, que sé com que ara sap perfectament tot el que ha passat aquí i jo encara tinc moltes ganes d'apostar, complicarem el joc. M'aposto el que vulguis, que no ets capaç d'endevinar com vaig aconseguir els testicles que s'ha menjat el senyor Gonzalo. Ja està bé d'apostes, però avui no ho sembla, ja n'he tingut prou. Jo només vull endreçar i marxar d'aquí el més aviat possible. Un moment. Aquí el client té la darrera paraula, o potser vol que li demani el llibre de reclamacions. Miri, potser tot plegat és una bestiesa, En Quico té raó, serà millor que marxi. No tan ràpid. No sé si saps qui sóc, però et puc assegurar que l'únic que em manté viva en aquesta vida són les apostes, i creu-me, no acostumo a perdre mai. Mai. Així, que quan escolto la paraula apostar, em torno com boja, no entenc que raons. Sóc com un tauró a punt de mossegar la seva presa. L'adrenalina se'm dispersa per les venes com una explosió de plaer. Ni el sexe m'és tan plaent. No vulguis que oblidi el que has dit, no puc. Has pronunciat les paraules màgiques i ara jo vull jugar. Apostaries què? M'ho he repensat, vull dir que... És que he tingut males experiències, saps, amb les apostes i d'un temps ençà doncs ja no les faig. Ets una loser? Una perdedora? Un poca pena? Doncs mira, sí, fins ara és això tot el que he sigut tota la vida. Doncs en aquest cas no tens res a perdre. No, però és que tampoc tinc res per apostar. Sempre hi ha alguna cosa per apostar, creu-me. Potser té raó. La vida. La vida és l'única cosa que em podria apostar. M'hi jugo la vida, que sé com va aconseguir els testicles que es va menjar el senyor Gonzalo. Ara sí que m'ha sorprès. I no és fàcil, però ho has fet. Tens unes pilotes com un toro. Jo no diria això. Jo no penso. Estava parlant en sentit figurat, esclar. Però reconec que m'has deixat descol·locada. Exactament què dius que vols apostar? La vida. He dit la vida. Si encerto com va aconseguir els testicles que ha fet que aquest paio em vomiti a sobre, podré matar-la aquí mateix. Si del contrari m'equivoco, serà vostè qui podrà apel·lar-me. Caram, que fort. Sí. Els té quadrats. Reconec que no havia sentit mai aquesta sensació. És com si alguna cosa m'estigués superant, com si no fos jo qui té la paella pel mànec.
És una sensació molt estranya, però m'agrada. Potser li semblaria millor deixar-ho... Però què dius, tarada? Una aposta d'aquesta magnitud? Mai. Això és el que em fa córrer la sang per les venes. Tot i que reconec que avui no tenia previst veure més morts, però bé, una aposta és una aposta. No sé per què tinc una estranya sensació de tristor que mai abans havia tingut. Potser em caiguis bé sense conèixer-te, però una aposta és una aposta. Jo també tinc una mena de tristor, sap? Sí, però crec que és degut a una cosa completament diferent. Sí. Penso que té més a veure amb la sensació d'haver descobert l'imbècil que pot arribar a ser un ésser humà per avorriment. No? L'estúpid que es pot ser quan perds el nord i fas de la teva vida un absurd en el qual les úniques coses que t'importen són bajanades banals. No puc creure que una persona sigui capaç de jugar-se la vida, que és l'única cosa que no té preu per un joc de nens. Potser realment és el que som, no? Nens jugant a ser grans sense saber què significa exactament això de ser gran. M'estàs atabalant massa. Sí. Aquest aire de misteri m'està fent gaudir menys de la situació. No perdem més el temps. Si us plau, de veritat, crec que jo tinc alguna cosa a dir al respecte. Ah, sí? Sí, que no vull més sang dins d'aquest local. I què faràs per evitar-ho? Netejar la teva pròpia sang abans de morir? Acabem d'una vegada amb això. És la primera vegada que no puc gaudir d'una aposta. Se m'està entrevessant. Va, canta. Com vaig aconseguir els testicles que s'ha menjat el senyor Gonzalo? El senyor Gonzalo... Sí, és el senyor Gonzalo, és el president del govern. És per això que et sonava la seva cara, de veure-la a la televisió. Sí, és veritat, sí. Ja deia jo que... Sí, però també recordo haver vist el senyor Gonzalo fa uns 6 anys, justament en aquest local. Què estàs dient? Fa 6 anys tu no freqüentaves aquest bar. Jo no oblido mai una cara i la teva no em sona de res. Ah, no? Tant? He canviat? Doncs mira quina casualitat. Fa uns 6 anys enrere, jo era el client més fidel d'aquest bar. Potser no el que més consumia, però sí el que més hores passava assegut en aquesta barra. Ai, aquest lloc ha canviat una mica, però per més que pugis els preus de la carta, això continuarà sent el mateix antro que sempre. Pere? Pere, conegut com a Lili. Per això sé perfectament com collons vas aconseguir els testicles que s'ha menjat el Gonzalo. Perquè van sortir d'aquí. Els vas aconseguir d'un imbècil inculte que no feia una altra cosa a la vida que perdre el temps en un bar de mala mort. Sí, sense faltar. Tu calla, desgraciat, que vas veure com em tallaven els collons en aquesta taula i no vas fer res per evitar-ho. I què volies que fes? Que volies que em pelessin? Doncs podies haver trucat a la policia, o com a mínim els hi podies haver dit la veritat quan vaig venir aquí a interrogar-te. Mira, no vull problemes, jo ni abans ni ara. Jo no et vaig pas ficar en aquest merder. T'hi vas ficar tu tot solet, guapo. O guapa, o el que siguis. Sí, mira, potser tens raó, potser m'ho he buscat jo. Però aquesta vegada he estat jo qui ha guanyat l'aposta. Crec que tenim una cosa pendent, senyora Mató. Ets tu. Tu ets aquell desgraciat a qui vaig tallar les pilotes. Per com punyetes has vingut justament aquí 6 anys després i amb aquesta fila? Mira, alguns ho anomenarien karma, jo ho anomeno sort, casualitat, flor al cul, però per alguna raó avui aquí es farà justícia. Ai, saps quantes vegades he imaginat una cosa semblant? No en tens ni idea! No t'imagines tot el que he hagut de passar. Operacions, menyspreus, mofes, humiliacions, i vet aquí que em trobo amb la teva vida a la meva disposició. No pensaràs que em deixaré matar per un desgraciat. Una aposta és una aposta, no? Vull dir, i dins dels teus cercles el més important, no hi ha res més important que una aposta, no? La paraula d'algú, Si no, això es convertiria en, com has dit abans, Chusma. Certo, correcto. No le queda más remedio que el de pagar la apuesta. Sì, non c'è niente più importante che la parola. Esto no les incumbe a ustedes, no es vuestro problema, no pintáis nada aquí.
He dicho que no voy a pagar la apuesta y no la voy a pagar. Os hemos vuelto locos. Pero ¿cómo voy a dejar matarme por una apuesta absurda? Doncs de la mateixa manera que ho vaig haver de pagar jo amb les meves pilotes, o per les bones o per les males. No tienes elección, querida. En caso de faltar a tu palabra, haremos correr la voz y tendrás que asumir las represalias. ¿Qué pasaría con toda esa gente que te ha pagado sus apuestas? Si ellos hubiesen sabido que tú no cumples con tu palabra... Nadie hubiese cumplido con la suya. O pagas o questa será la tua fine. Pero nadie tiene por qué saber nada de esto. ¿Qué queréis? ¿Dinero? Tengo más dinero del que os podéis gastar. ¿Qué queréis? Decidme. ¡Que pagues! Que cumplas con tu palabra. No tienes opción. Apuesto 3 islas a que no lo harás. He pensat en aquest moment tantes vegades que ara que tinc la possibilitat de fer-ho, hòstia, ho trobo descabellat. ¡Acepto la aposta! ¡Lo fará! Yo la subo. 3 islas más el hígado de un rey y la desaparición de la multinacional que querráis. Apuesto que no será capaz de hacerlo. 2 contra 1. ¡Oh, 2 contra 1! ¿Queréis que ya, una vez, que no hay nada más importante en vuestras vidas? Mira, si no et mato serà perquè tinc por d'anar a la garjola, No, claro que no andarai alla gargiola, io mi encargo. Si lo fai, ti prometto che in 10 minuti alguien vendrá e se llevará el colpo y lasciará el locale como si no hubiese successo niente. Te lo garantizo, non è la prima volta che lo faccio. No lo hagas, hija. No. He apostado a que no lo harías. Hazme caso. Sí, hazle caso. No vas a ser mejor persona si lo matas. Pero nosotros sí que seremos más ricos. ¿Queréis callaros ya, que no puedo pensar? No ho facis, creu-me, no val la pena. No cal posar-se a la seva alçada, això no et tornarà els collons. Fallo, figlia, fallo, hazme caso. ¿Qué cosa vuoi? ¿Una pelota nuova? Yo me encargo. Pide y veremos qué cosa possiamo fare. Ma dispara! No se te ocurra más nada. No, la apuesta es la apuesta, pero la vida es la vida. ¿Ma che cosa stai esperando? ¡Dispara! ¡No mates! ¡Dispara! ¡No mates! ¡Dispara! ¡No! ¡Dispara! Figlia, hai fatto bene. Signori, pagando le sue aposte. Mierda. Otra vez será. Però què acabes de fer? T'has carregat una persona? Ah, sí? Doncs jo no diria que això fos una persona, almenys com jo conec el significat d'aquesta paraula. He matat a un monstre. Sí, això mateix. He matat un monstre, he eliminat a un fotut monstre que ja no farà mai més mal a ningú. I ara què faràs? No, doncs res, no sé, descansar, no? Vull dir que sí que el paio compleix amb la seva paraula. Puedes contar con ellos. Y he dado las órdenes para que vengan a pulir la basura. Això escombraria, això. Això només era escombraria. I així és com va passar tot. Al cap de 10 minuts, un parell d'homes van arribar, van endreçar el local i es van emportar el cadàver de la senyora Mató. No va venir ningú a preguntar res, és com si no hagués passat. Aquella mateixa nit, el president del govern va dimitir a causa d'una misteriosa i greu malaltia i es van convocar noves eleccions. Curiosament, el poble va escollir com a president un transexual. El primer transexual president del món. Sí, era com si cada any hi hagués d'haver alguna cosa nova. El primer president negre, la primera dona presidenta, el primer president homosexual declarat... Sí, ja sé què he estat pensant. Que el primer president transsexual va ser en Pere, o la Lili, o com diantres es vulgui fer dir, però no va ser ella.
Ella, després de sospesar l'oferta del senyor Liamoto d'implantar-se de nou uns testicles, va decidir rebutjar-la. S'havia acceptat tal com era. Jo vaig continuar uns mesos amb el bar i després vaig decidir traspassar-lo. M'han donat una pasta gansa per ser la merda de barquers, però ja sabeu que la fama mou més que la gana. Amb aquests diners, juntament amb els que encara em queden, he decidit fer el que sempre he volgut fer. Donar la volta al món i no parar de viatjar fins que ja no em quedi ni un sol cèntim, o fins que ja no pugui amb la meva ànima. I parlant de diners... Té, de part del senyor Ludwig. Gràcies, Lili. Aquí n'arriben més. Amb tantes apostes al meu voltant, jo mateix he sucumbit a la temptació. He apostat amb un d'aquells 3 elements podrits de pasta que no seria capaç d'explicar el que va passar i alhora aconseguir que ningú s'ho cregués. Doncs ves per on acabo de guanyar l'aposta. No hi ha res com explicar la veritat perquè ningú no et cregui. Espero no embolicar-me amb més apostes, sobretot si tinc alguna possibilitat de perdre. Em passaré la vida voltant pel món. Així que dubto que ens tornem a veure. Però tampoc apostaria per això. Mai se sap